Són imatges de l'espectacle Bula Bul de la companyia En l'aire, una creació de l'artista de les bombolles Pep Bou, que aquest octubre s'ha vist a Xangai, en concret al Children's Art Theater. Més de 2.000 persones han gaudit d'aquest espectacle amb les bombolles com a element protagonista, una creació que ha entusiasmat el públic. La veritat és que molt bé, el que passa que les reaccions dels públics a Àsia en general, al Japó, Xina, un lloc on hi he estat, a Taiwan també, llavors són reaccions molt, que sents el sentiment, sents d'una forma molt delicada, i com que no han estat mai acostumats a aplaudir, ara ja sí, perquè s'han occidentalitzat, doncs aplaudeixen. Però aplaudeixen amb molta cura, fan uns aplaudiments molt suaus i és molt confortable pels que estem a l'escenari. Sí, sí. Amb aquesta actuació a la Xina, Pep Bou vol retornar més intensament a l'activitat dalt dels escenaris, després d'haver baixat una mica el ritme des de l'esclat de la pandèmia. Paral·lelament, Bou vol treballar per mantenir viu i donar a conèixer el seu llegat a les noves generacions, una trajectòria de més de 40 anys deixant embadalit el públic amb les bombolles. I certament, quan vaig començar no m'ho esperava, tampoc allò que penses... Vés a saber, fas un espectacle de bombolles i tothom creia bombolles ara. Això és un joc de nens i jo vaig pensar que tenia recorregut. Cert que vaig tenir recolzaments del Joan Brossa en el seu moment i algunes persones més del món de la cultura que em van dir segueix, que això és molt interessant i així ho vaig fer. Per tant, una trajectòria llarga i que de moment encara continua. Una trajectòria llarga que l'ha portat per escenaris d'arreu del món amb un públic molt divers que ha gaudit de creacions que no deixen indiferent a ningú.